Bé, bona tarda. Jo parlaré una miqueta dels plens que hem anat evolucionant i que hem anat passant durant aquest any, d'alguna de les propostes que hem presentat, com és l'ordenança de civisme, que la vam derogar al primer ple, com el ROM, que el vam presentar per modificar-lo també al primer ple, el pla específic de la bicicleta o l'ordenança de la desatenció als animals. Perdó, primer de tot, bona tarda, que no he dit res. Primer de tot, el ROM, que és el que us dic, ho vam presentar al primer ple de tots, o sigui, ara fa un any. Serveix, és el reglament orgànic municipal, serveix per organitzar tot el desenvolupament o part del desenvolupament de l'Ajuntament. El que ens diu si hem de presentar dos, tres, una, cinc mocions per ple, per partit. El vam presentar el primer dia i el dia d'avui exactament hem fet la mateixa feina que el dia abans que el vam presentar, cap. Els senyors de govern encara no s'han decidit a posar-nos damunt d'una taula a treballar per poder arreglar, per poder tornar-lo a fer de nou, per regular-lo una miqueta els temps que estem. El que sí que vam fer molta via per poder tornar a treballar i ficar-nos damunt d'una taula va ser l'ordenança de civisme. Tal com la vam derogar, la setmana següent teníem una taula muntada perquè tots els partits polítics ens poguéssim sentar i parlar d'una ordenança de cinisme més que de civisme. Una ordenança que es va suspendre o que vam aprovar la moció amb els vots de Ciutadans, d'Esquerra Republicana, d'Ara Reus i de la CUP i socialistes. Al cap d'un any d'un procés participatiu que deien ells, d'unes persones que van anar a una reunió 4, a una altra reunió 10, on hi havia més tècnics que persones ciutadanes de Reus dient el que volien per aquesta ordenança de civisme, on ells l'han validat com el procés va ser un èxit, on cada reunió que anàvem, absolutament cada reunió que anàvem, el primer que feien era llegir que si havíem ficat un anunci, que si havien enviat unes cartes, que si havien trucat o no sé qui, cada reunió ens llegien el mateix, absolutament el mateix. La feina que tenien era llegir, és l'únic que sabien fer. Fins aquí presenten l'ordenança de civisme un altre cop, remodelada per ells, van treure un accent, van ficar una coma i poques coses més, i en aquest moment, després d'un any, CiU, perquè a Reus encara tenim aquesta lacra, Esquerra Republicana, ara ja sí el govern amb 70.000 euros de sou cadascú, ara Reus, el mateix cas, amb 70.000 euros de sou cadascun, ara ja la troben excel·lent aquesta ordenança de civisme, ara ja sí, l'han aprovat tots, ara aquesta ordenança de civisme ja és una cosa excel·lent, ja tornem a multar a les persones que estan regirant un container, tornem a multar a les persones que estan demanant pel carrer, si demanen menjar, tot això segueixen muntant i els partits que havien derogat aquesta ordenança per tot això, ara resulta que ara ja està bé i ara tot això ja ho podem tornar a multar. Això fins aquí l'ordenança de civisme, que crec que més o menys es pot veure la hipocresia que té el govern ara mateix amb la totalitat dels partits que la conformen. Per altra banda, tenim la tinença dels animals, que és una de les coses que hem estat lluitant. Tenim una comissió de la CUP que està treballant moltíssim, és una de les comissions que van presentar en moció rere moció i van donant idees perquè es pugui tirar endavant. Tenim una ordenança de tinença dels animals pràcticament tan gran com jo, té 30 anys o més de 20 anys. Com podeu comprendre, ha augmentat el nivell d'animals de companyia que hi ha a les llars perquè la gent és més benestant, per tant, la gent es pot permetre tenir aquests animals, però la gent no se'ls educa, la gent no se'ls diu si és una raça perillosa o si no és perillosa, la gent se'ls multa. Se'ls multen multes de fins a 2.500 euros. I aquests 2.500 euros no es reverteixen amb educació, sinó es reverteixen amb el que ells els dona la gana. Fa dies que estem demanant que aquests diners serveixin per donar educació, per donar bosses, per explicar on hi ha llocs per passejar els gossos, educar la gent, tenir un gos és una responsabilitat i aquesta responsabilitat hi ha que es treu un rendiment. Per això, doncs que reverteixin els mateixos animals. Ells van a la seva, ens diuen que ens assentarem un dia, després de la tinença i després de l'ordenança de civisme va dir que ens assentaríem en una taula, que tenim molta feina. Clar, jo ho entenc, pobres. Només es dediquen a això, cobren una pasta que flipes, però no es poden assentar en una taula a treballar
perquè tenen molta feina, amb la qual cosa suposo i esperem que un dia d'aquests, ara que ja tenen aquesta ordenança feta de cinisme, suposo que ara un dia d'aquests ens podrem tornar a seure i seguir treballant amb el que fa dies que estem demanant. Dins d'aquesta comissió s'està treballant per poder municipalitzar la gossera municipal, una de les moltes empreses que es volen municipalitzar que estan llançant una quantitat de diners en una empresa privada perquè ens recullin gossos si els recullen. I bueno, allà estem en una línia de treball, amb algunes coses sembla que es vegi la llum, amb altres esperem que un dia s'encengui l'interruptor, però bueno, aquí estem. I ja per acabar i no fer-me més llarg, acabarem amb això sí, amb una alegria, i és que després de molts anys de lluita des del David, de poder utilitzar les bicicletes per Reus, per fi ens han posat un aparcament al costat de l'Ajuntament, on tenim una taula de treball on hi ha per primer cop una organització que no és política, sinó que és Bicicamp, que està treballant al costat de tots els polítics per ajudar-nos a desenvolupar el pla específic de la bicicleta, on sembla que sí que anem de cara, on sembla que comencem a veure pintures pel carrer, on veurem bicicletes, senyals de trànsit, on podrem dir que la bicicleta és vehicle prioritari, on és això, tenim aparcaments nous a la plaça Mercadal, a les Ravals, on bueno, per fi a Reus podrem circular en bicicleta amb dignitat i com volíem. Moltes gràcies.